dia del pla de flexibilització de la Generalitat. Les noves mesures, per tant, no s'haurien de notar fins d'aquí a un temps. Avui les dades de la Covid a Catalunya tornen a remetre lleugerament. A Reus, l'índex de rebrot es troba actualment en 317. Són 9 punts menys que aquest dilluns. A Catalunya, la caiguda és més notable i se situa en 20 punts. De fet, el que s'ha frenat ha estat la reducció del risc de rebrot a Reus. Per contra, la velocitat de transmissió del virus, l'RT, puja lleugerament a la capital del Baix Camp, per bé que continua per sota del 0,7. A Catalunya es manté en 0,78. Ara bé, es noten molt les dades nefastes d'ara fa un mes. Al llarg de les 3 setmanes d'aquest mes de novembre han mort 24 persones, una xifra que augmenta 27 si sumem els primers dies d'aquesta setmana. Això representa una quarta part de totes les víctimes mortals a la ciutat de Reus des de l'inici de la pandèmia. De fet, des del 13 de març han mort per Covid a la ciutat 102 persones.